En aquest entorn es celebra aquest diumenge, com dèiem, l'aplec a Sant Miquel del Fai. A les 9, les invitacions es donaran des de la plaça de Riells i això sí, a partir de les 11 ja començarà l'activitat. Cantada amb la coral Sant Vicenç, després hi haurà una missa, ballada de sardanes amb el grup sardanista Riells del Fai, la lectura de l'escrit d'en Miquel Mas sobre la història de l'aplec i al final un refrigeri per tothom qui participi, organitzat per l'associació per a l'entitat municipal descentralitzada de Riells del Fai. Col·labora el grup de dones, que ja veieu que estan ficades a tot arreu, de Riells també, la coral Sant Vicenç, l'Espai Natural de Sant Miquel del Fai i l'Ajuntament de Bigues i Riells.